Hola, sóc l'Eva. Hola, sóc la Marina. Hola, sóc el Nacho. Hola, sóc l'Arnau. Hola, sóc la Roser. Hola, sóc el Lluís. L'Alta Ribagorça és una comarca amb una quantitat d'història, cultura, vida, natura difícil d'igualar. Però, malgrat aquest fantàstic paradís que tenim a tocar, per mantenir-lo i preservar-lo també cal una feina molt important. Ens ho explicaran tot plegat al Centre de Fauna de Pont de Suert. Tot això és una piscifactoria que es va construir als anys 50-60. Llavors, Ener, per compensar una mica la zona, va construir tota aquesta piscifactoria per criar truita i portar-la al riu. Bé, això és la truita comuna. És una truita que és família del salmó. Veureu que aquesta truita rellisca molt i això és perquè el seu cos segrega una mucosa que l'aïlla de fongs, paràsits, bacteris, és com si portés un medicament a sobre. És una mucosa explicat que els protegeix de paràsits i fongs. Jo preferir no tocar-les, No...